Ens trobem en el Congrés Internacional de Mobilitat que es celebra aquí a Sitges. Des de l'Associació Catalana de Municipis n'hem volgut ser organitzadors, ja que creiem que els reptes, els objectius que d'aquest congrés se'n derivaran són reptes i objectius que compartim també amb el món municipal. Els reptes de la nova mobilitat, de la mobilitat post-Covid, són reptes de totes i tots, també reptes del món municipal. D'aquests reptes se'n deriven diferents objectius. Un primer objectiu és recuperar la confiança en el transport públic. Un segon objectiu és redefinir les nostres ciutats, els nostres municipis, per tal d'incentivar la micromobilitat dins del nostre poble. Aquesta micromobilitat sempre és molt més sostenible. I un tercer objectiu, que és també aprendre dels nous hàbits, hàbits com els que s'han generat amb el teletreball o amb el comerç electrònic, per tal també d'adaptar els nostres municipis a aquests hàbits nous.